com una guspira. Com una guspira i a tanar. Així t'imagine, com una guspira, així et desitge. Com una guspira, jo t'espere, com una guspira, ja t'anhele. Com una guspira, deixa'm endinsar-te. He viscut negre de la nit del Carme, després de la plugeta del caliu del Jum. Discos negre de la nit del Carme, després de la plugeta del caliu del Jus. Com una guspira, així et imagine. Com una guspira, així et desitge. Com una guspira, jo t'espere. Com una guspira, ja t'anhele. Com una guspira, deixa'm endinsar. El viscus negre de la nit del Carme, després de la plugeta del caliu del Jum. El viscus negre de la nit del Carme, després de la plugeta del caliu del Jum. Com una guspira, com un llumí, com una flama que sospira. Com una guspira, com una guspira, com un llumí, com un llumí, com una flama que sospira. Com una guspira, com una guspira, com un llumí, com un llumí, com una flama que sospira. Ha arribat el moment de presentar, a tot el grup Carraixet. Anem a estar un mogolló de rato. Anem a acabar, la cançó. Anem a començar per la meva esquerra, sempre. A veure, Mario Escuder, a la guitarra. Un fort aplaudiment, per favor. Com si fos los Rolling Stones. Maribel Crespo, a les cordes. Com a artista invitada que tenim molt especialment esta nit. Ai, Maribel. Bonica. Seguim. Original de Grècia tenim a Spiros Kaniaris, al Buzuki i a la guitarra. El baix elèctric, Xavi Alamán. Seguim a la percussió. José Reillo. Com no, també volíem un fort aplaudiment a l'equip tècnic, a Saltarina, a Audionet, Benja, el nostre germà que està de tècnic també, Leonard. Leonard Giner. Per favor. També volíem donar les gràcies als nostres cunyats, que de veres, els nostres cunyats són bons. Ens ajuden molt. Molt, Toni, molt, Albert, molt. A Llorenç, a Kengo, per favor, a tots ells.
que son los novios de los artistas, no al revés, ojo. Y seguim. Sabeu que son totes germanes. Menys, bueno, ahora arribaré a tú, Al clarinet, que también toca el teclat, Miriam Giner. Esos aplaudiments ahí, que se note, Seguim. Al següent. Toca el següent. Toca el següent. Molt bé, molt bé. I el saxo. I el saxo tenor. Eva, Eva Giner. A veure, esta no es germana, Esta no es germana, que no se la ame la gente, que no. Esta es filla megua. Mira que major. No era megua. No, es tegua, es megua. En que sigue Rosetta, es megua. Ser la filla de Tota megua. Això diu. La nova incorporació, la tercera generació de Carraixer. Tercera. Tercera, al violí i una gran actriu, ojo, ojo. Carme Giner. Quants fans que tens, Carme. Quants fans. A veure què vas a dir. Així està la famosa de la família, la famosa, que sempre està xicant. Tot el dia a la tele. Tots els dies a la tele. Bé. Ella, la primera, la major, la que mana, sempre. No, la que mana ja no, Això pensa ella, però bueno, un poc que sí. Sí que mana, sí. No mana. Sí que mana. Se'n passa tot el dia diguent, tu sí, tu no. Tu no, tu tal, tu... Quina fama que tinc, va. Bueno, el fliscor, això que sembla una trompeta, però no és, és un fliscor. Mari Giner! Moltes gràcies. I com... I com a tu no te queda mal que te presentes tu, t'anem a presentar a la flauta i a la veu la superguerrera Vanessa! Vanessa Giner! Com una guspira, com un llumí, com una flama que sospira, com una guspira, gràcies. Gràcies.